sé si en sou gaire conscients, però el d'avui és un dia d'aquells que amb els anys ens recordareu. Per tant, molt benvinguts a tots i a totes els que esteu aquí. Tots i cadascun de nosaltres té el potencial per fer grans coses. És igual d'on venim o quin camí hi ha per recordar. Tenim les eines, tenim els coneixements, però sobretot tenim la il·lusió.